tothom. Vull agrair a la facultat que ens hagi acollit i vull agrair especialment el fet que el síndic de Greuges, el senyor Rafael Ribó, hagi acceptat de venir aquí a presentar la seva ponència en aquest marc en què parlem del dret lingüístic. Em sembla que en Rafael Ribó és prou conegut de tothom. No relataré tota la seva vida perquè em menjaria el temps, i sí que diré que la seva tesi doctoral l'any 1974, si no tinc mal entès, va ser la primera tesi doctoral escrita en llengua catalana després de la Guerra Civil, i això em sembla que delata d'alguna manera el seu compromís amb el país, la cultura, la llengua, des d'abans i tot d'aquell moment i sobretot des d'aleshores. A part del fet principal que ens porta aquí el senyor Ribó, que és el síndic de Greuges des de 2004 i a més ha estat un dels fundadors d'una xarxa, d'una associació internacional el que en diuen Language Commissioners, és a dir, persones que tenen la càrrec de vetllar pels drets lingüístics dels ciutadans, sobretot en països multilingües, hauríem de dir, i de ser president de la Junta Directiva per Europa de l'Institut Internacional de l'Ombudsman. A part d'aquestes coses i del seu compromís públic en defensa dels drets humans fonamentals que hem vist al llarg del temps, però d'una manera molt intensa els últims mesos, voldria destacar dos capítols de la seva vida que potser no són tan coneguts o tan recordats. El primer capítol seria la seva participació en el Congrés de Cultura Catalana, que com sabeu es va convocar l'any 75 i es va celebrar el 76 i sobretot el 77. Un moment molt, molt diferent. En aquell moment teníem presos polítics, Catalunya era governada directament des de Madrid, teníem el president a l'exili, vull dir, una situació molt excepcional, i en aquell moment estava tot per fer, evidentment, i va ser, em sembla que el coordinador, o si no, en tot cas, un dels principals coordinadors de l'àrea d'institucions dins del Congrés de Cultura Catalana. Va ser molt dinàmic en aquesta qüestió, va fer conferències, tinc registrades constància documental de conferències al COI sobre industrialització i ordenació del territori i autonomia i lluita de classes, conferència en Moià, en la campanya per les institucions autonòmiques, i també va participar a la plana alta en la final, en l'àmbit d'institucions. I a més va ser molt actiu en l'elaboració de les bases de Cardona, que seria com un preesborrany del que seria després l'Estatut del 79. M'ha agradat recordar això. A la pàgina de la Fundació Congrés de Cultura Catalana trobareu 40 testimonis, entre els quals el testimoni de Rafael Ribó, recordant aquell moment únic, o potser no tan únic, i reclamant una reformulació, una reflexió sobre el moment actual. I l'altre, per mi ha estat una sorpresa molt agradable, és el president i un dels fundadors de la Fundació Ulls del Món. Es va crear el 2001 arran d'una visita, em sembla, als campaments d'Algèria amb un grup d'ajuda humanitària on van veure que l'oftalmologia era absolutament indispensable, que hi havia molta gent amb cataractes, em semblen principalment, i en aquella primera visita
no sé si ell, em sembla que ell no, però es van fer 35 intervencions quirúrgiques i des d'aquell moment ha estat molt activa aquesta fundació Ulls del Món per ajudar no només els refugiats saharauis a Algèria, sinó gent a Moçambic, gent a la Franja de Gaza, Bolívia, últimament a Mali. I la fundació forma part del Consell de l'Agència Internacional de la Prevenció de la Ceguesa. Doncs és un home que il·lumina els cecs i crec que ens il·luminarà avui amb la seva ponència. Endavant, gràcies. Moltíssimes gràcies, Miquel. Només per puntualitzar coses que no m'agrada la desmesura, jo il·luminar poc, entre les coses, perquè si vam crear la Fundació Ulls del Món amb el metge que va tenir la gran sort d'anar a parar a les seves mans, que segurament és el millor oftalmòleg que hi ha avui a Europa i dels millors del món, que es diu Borja Korkostegui, sempre, com que jo vaig tenir 8 desprendiments de retina en aquest ull, del qual només tinc un 22% de visió, per tant no puc il·luminar molta gent amb visió, ell m'aconsellava cada vegada que havia d'agafar un avió, perquè quan t'operen de retina et posen una sèrie de gasos i olis per mantenir la retina ferma, i aquella vegada anava al Sàhara a parlar amb Minurso, amb Nacions Unides, per allò que sembla la cançó d'Enfadós, i és una tragèdia, se'ls hi deu des de fa moltíssims anys, que és un referèndum d'autodeterminació, que va ser l'acord de tothom a Nacions Unides. Ell em va acompanyar, va dir que aquesta vegada no solament aquí pots anar, sinó t'acompanyo, i mentre vas parlar a Nacions Unides durant 4 dies, en 4 dies, ell amb el seu equip va retornar la vista a vora 40 persones. 40 persones que no equipaven gens, en qüestió de l'hora i mitja que costa una operació de cataractes o d'onquiocercosi o de glaucoma, etc. I d'allà va néixer aquesta fundació que avui a 4 realitats del món garantim la salut ocular a les capes més vulnerables amb professionals d'allà. O sigui, no esquinem, formem metges, infermeres, dotem equipaments i som tots els campaments del Sàhara, són ara ja 200.000 i pico persones registrades. La província de l'entorn de l'Alto, Altiplà de Bolívia, i ara ja estem a Cochabamba, perquè tot el que fem a l'Altiplà ja ho hem passat a les autoritats bolivianes. A Inhambane, a Moçambic, sembla que faci publicitat, però ja que ho ha citat i com que estic molt orgullós. I a Mali, de forma que Mali fins i tot, com que l'aposta és formar-los amb ells, malgrat tots els perills que hi ha de segrestament i d'intervenció de derives del jihadisme, com que són els malienses els que ho fan, pràcticament va tota màquina al programa. Només dir que de les experiències més punyents que he viscut a la meva vida és veure una persona quan li treuen la vena i recupera la visió després d'uns 15 anys, el que sembla un miracle i que t'ho agraeix quan a tu et venen ganes de plorar i a qui l'hauries d'agrair és amb ella o amb ell, perquè t'està donant la capacitat d'entendre lo injust que és el món, lo desigual que és el món i el món i el molt que ens poden ajudar a ser molt més conscients d'això. I una puntualització més. L'any 76, i m'agrada molt que tu fessis la ironia de l'excepcionalitat, jo era un xitxarel·lo que havia tornat dels Estats Units amb el meu PhD sota el braç, que després l'havia convertit en versió en català al 74, òbviament amb la dèria que havia de ser en català. Jo baixava pel passeig Sant Joan amb personatges tan coneguts com el Joan Raventós, com el García Fària, de la Federació de Veïns, com en Xirinacs, com en Quico Pi de la Serra, etc., al front de la manifestació que havia organitzat el moviment predemocràtic d'oposició a la dictadura. Demanàvem amnistia i, evidentment, van arribar els grisos. I quan van arribar els grisos vam seure tots a terra al Passeig Sant Joan. Hi ha imatges molt boniques, però molt punyents en aquell moment, i els grisos què van fer? Van treure les porres i van treure les escopetes de bales de goma. I a una manifestació que devíem ser, no sé, 3.000, no sé, en aquell moment, doncs ens van passar pel damunt
com un terratrèmol, amb les porres i amb les bales de goma. Jo encara guardo la que em va ferir al genoll esquerre, i jo pensava que no ho veuria mai més a la meva vida. I no ho dic amb cap afany de criticar ni exagerar, ho constato. I l'1 d'octubre vaig anar al Centre Internacional de Premsa que hi havia a Barcelona quan el referèndum, i els hi vaig dir a tots els corresponsals estrangers: aquest matí he vist el que pensava que no veuria mai més, que és les agressions de la Guàrdia Civil i la Policia Nacional a gent absolutament pacífica. Jo us vull agrair per la invitació en aquesta jornada i a felicitar-vos una vegada més, i crec que qui ha d'aprendre sóc jo i la meva gent de vosaltres, no pas a la inversa, per tot el que esteu fent. Jo us puc parlar del que arriba al síndic sobre drets lingüístics i del que intentem fer i del que encara queda molt per fer, no? I en aquest sentit, com s'ha dit al començament, queda molt per fer per anar subratllant el tresor que tenim, m'hi referiré tot seguit, l'interès que suscita arreu del món i l'interès que suscita també a casa nostra, encara que no ens ho sembli, si més no un interès social, que és la gran força que té en aquests moments la llengua catalana, però també de la necessitat de canviar actituds, que costa molt, perquè quan la gent ve amb la ideologia o amb l'actitud tancada costa molt, no diem si ve amb actitud o ideologia combativa, i també la d'anar canviant marcs legals. I m'he dit a la Facultat de Dret. Jo crec molt en les actituds, crec molt en canviar les formes d'abordar els problemes, però també en canviar les lleis. I no em cansaré de dir a tots els meus col·laboradors que cal síndic no n'hi ha prou amb les lleis, perdó degà, cal anar més enllà de les lleis, en qualsevol problema que se'ns planteja, perquè molt sovint les lleis són injustes. En molts casos les lleis són manifestament injustes. I als meus col·laboradors li dic: submergiu-vos al problema, feu-vos com protagonistes d'allò mateix que us acaben de comunicar i porteu-me la solució. No l'article 27, apartat tercer, que diu bla bla, no. La solució, fins i tot si cal, proposant les modificacions necessàries. Parleu d'un problema i d'una realitat que està reconeguda de fa molts anys a Europa, al Consell d'Europa, al comitè que administra la Carta de les Llengües, ho sabeu perfectament, mal qui pesi a qui pesi, constantment els seus informes subratllen com un exemple a Europa el règim lingüístic a Catalunya, malgrat que tots els presents segur que encara hi trobem moltes coses a faltar. Del que tenim és subratllat i reconegut a Europa. Més si tenim en compte que es dona una realitat, que constantment l'explico fora d'aquí i la gent queda sorpresa, que parlem, que participem d'una comunitat lingüística que deu ser la número 10 o la número 11 en població a la Unió Europea. Molt per davant de la finesa, de la sueca, comenceu la llista fora dels grans estats, sense cap reconeixement, en absolut cap reconeixement com a tal a la Unió Europea. Depèn de molts factors, però això és un fet com ara és de dia. I la primera sorpresa, esclar, és que vostès són Catalunya, són País Valencià, són les Illes. Després també m'hi refer en aquesta realitat de lingüística nacional molt més enllà del que anomenem Principat. I a més, subratllant sovint aquest model de drets i de conjunció i de civilització lingüística que a la Comissió, a l'Institut, a l'Associació Internacional de Comissionats de Llengua, que vàrem crear amb el comissionat canadenc, segur conegut per alguns dels presents, que ara acaba de plegar del seu càrrec, en Ronald Fraser, perquè està sovint a Catalunya, amb l'exministre de Cultura de Finlàndia, el pare Stenbach, president del Parlament Cultural Europeu, amb la gent de Bèlgica, amb gent de qualsevol d'aquestes realitats multilingües, vàrem crear i estem treballant per intercanviar experiències i també situant ells la realitat catalana molt en primera fila. Fins i tot amb la vergonya per part meva de que som lluny de poder-nos homologar. Un exemple que també dono constantment, la Confederació Helvètica és pràcticament un calc en quant a proporcions sociològiques lingüístiques a l'estat espanyol, amb el volum de germanoparlants i castellanoparlants, de francoparlants i catalanoparlants, etc. Clar,
a la Confederació Helvètica hi ha 4 llengües nacionals, fins i tot els retoromans, i 3 d'estat. I per tant, crec que la primera qüestió, no diguem ja Finlàndia, on amb un 6% de suecoparlants, el suec és llengua d'estat. I podria continuar els exemples com passejar-te per Vancouver, British Columbia, on crec que hi ha menys d'un 4% de francoparlants i el francès es pot ser utilitzat en qualsevol àmbit públic. Ho dic perquè de vegades ens oblidem, primer, que el model que tenim és un model desproporcionat i injust. És un model que reconeix el castellà principi territorial i principi personal i a les altres llengües espanyoles, com diu la Constitució, només el principi territorial. Comencem per aquí. O sigui, una persona que estem parlant sap que a qualsevol lloc, personalment, pot exercir el seu dret lingüístic. No un basco parlant, ni un gallego parlant, ni un català parlant. I això ja ho hem acceptat com acceptem que la facultat de dret és aquesta i ara l'hem ampliat en un nou edifici. Que així i tot, el que diu la Constitució, que el castellà és la llengua oficial i que hi ha altres llengües espanyoles, és manifestament incomplert. Es diu a l'article 3.3 que les altres seran objecte d'especial foment i protecció. I puc garantir oficialment, perquè així ho vaig demanar a diversos governs, que la resposta a la pregunta als diversos governs que han fet vostès per aquest article 3.3 és el silenci. No hi ha hagut un sol programa governamental seriós de cap govern del color que vulguin a nivell d'estat que hagi aplicat l'article 3.3, que està al títol preliminar i està al començament, a les columnes vertebrals del sistema constitucional. Com tampoc s'ha fomentat el que diu l'article sobre les televisions privades, que es diu que reconeixeran la pluralitat lingüística, com és tan fàcil comprovar prement el botó d'una televisió i anar passant canals. O el que parla del diàleg intercultural lingüístic entre comunitats. No conec cap programa per part de cap instància oficial de l'Estat que hagi fomentat aquest diàleg intercultural entre les comunitats. Al contrari, en l'excepcional que tornem a estar, una de les premisses es pot extreure de la negativa a reconèixer la pluralitat, que és, torno a dir, pel que pots mirar només tenint el cap a la finestra, com fem en aquesta associació de comissionats, present a la majoria de societats democràtiques on hi ha una realitat sociològica multilingüe. En el síndic, evidentment, no arriben queixes sobre aquestes qüestions que acabo de assenyalar, que em semblen fonamentals que les anessin posant sempre al principi de qualsevol explicació de la nostra situació. Sí que arriben sobre les actuacions de les branques dels poders estatals i constitucionals presents a Catalunya. Queixes sovintejades sobre la negativa perifèrica de l'Estat a acceptar el règim lingüístic, sigui la Seguretat Social, sigui el cadastre, que és competència estatal, i amb la qual es pot relacionar siguin institucions presents, especialment, la que arriba més, les forces d'ordre públic. Puc dir, i ho he explicat públicament, que jo, 2 vegades ja sent síndic i una abans de ser síndic, he estat objecte d'intents de detenció per negar-me a parlar en castellà a Catalunya. De números, 2 vegades de la Guàrdia Civil i una vegada de la Policia Nacional, demanant-me coses, com dient-me alguna cosa que declarar, i jo dic res, frontera França en Catalunya, dir-me en castellà, i jo dic no tinc cap obligació, i un diàleg per mi fins i tot simpàtic, perquè evidentment jo jugava amb avantatge, jo porto immunitat i inviolabilitat al damunt. Senyalar-me la bandera dient, ¿sabe qué es esto? I dic, sí, la bandera espanyola. Jo sempre en català. La Constitució dice, no m'ensenyarà gaires coses el que diu la Constitució, però vaja, digui'm el que diu la Constitució, i sense identificar-te, veure que si jo, síndic, que porto protecció, torno a dir, la immunitat i inviolabilitat, ho he patit, vol dir que milers de persones o han hagut de canviar de llengua o han patit, com també ens ha arribat, detencions
pèrdues d'avió quan he estat a l'aeroport, d'espanyores, etc. I no parlo de res de passat. O alguna la podia remuntar en anys. Això continua succeint. I la meva recomanació constant al ministre, al delegado del gobierno o delegada del gobierno, etc., és, sisplau, ensenyeu als comandaments i especialment a tothom que té servei a les forces d'ordre públic que hi ha un règim lingüístic que s'ha de respectar. No tenen cap obligació de parlar en català, però no poden obligar la gent a renunciar a l'ús tranquil, lliure d'opció lingüística en la seva llengua per passar al castellà. Crec que hi ha una retaïla molt llarga d'atacs, digueu-li com vulgueu, legals i político-administratius tractant d'erosionar el règim lingüístic. I quan dic crec que ja, se continua havent-hi. Només cal repassar les polítiques de recentralització, les polítiques de reglamentisme, de la quantitat de matèries que van via decrets i reglaments que apunten constantment a l'ús exclusiu del castellà en matèries que et preguntes per què, i repassar què succeeix amb totes les tramitacions, quan hi ha validesa per una tramitació depenent de la llengua que s'utilitzi. Es pot fer l'exercici tan senzill de com a quan les institucions més importants de l'Estat utilitzen de debò el multilingüisme, més enllà de dir bon dia o bona nit, com de vegades fan alguns dels més alts representants de l'Estat. Com a quan s'utilitza, com a quan sobretot és una normalitat i sobretot com a quan li donen validesa al multilingüisme. Per què el rebuig dels documents que no van en llengua castellana? Algú em dirà, home, és que està així al reglament o a l'ordre corresponent. Bueno, d'això em queixo. De per què no hi ha, de debò, com es recomana en la Carta de Llengües Europees i com es recomana des de l'Associació Internacional, un treball constant d'adaptació en aquesta realitat tan singular com és, torno a dir, la de la llengua catalana en el programa europeu, i dins de tot també la realitat tan singular fins i tot de l'expressió de personalitat col·lectiva que significa Catalunya avui a Europa, que no té parió ni amb Escòcia, ni amb moltes realitats, no diem ja amb la Padània, que ha quedat desfeta en les darreres eleccions italianes, o altres que de vegades se'ns havien exhibit com a voleu fer com aquests. I crec que en aquest sentit un tall absolutament tranquil sobre les actuals institucions de l'Estat dona una resultant bastant negativa en relacions internacionals, en l'ús de l'Institut Cervantes, que paguem tots els contribuents, que no és que sigui un Institut Cervantes que estigui només sota unes determinades càrregues, parlo d'instruments que emanen dels pressupostos generals de l'Estat, els quals emanen de la contribució fiscal de tota la població de l'Estat, també de la ciutadania de Catalunya. I no diem ja, òbviament, del que pot succeir si ens referim a acceptar en aquesta realitat que cal anar-la introduint en l'acció política per reconeixement de drets de l'àrea lingüística nacional dels països catalans. No només amb la prohibició constitucional de qualsevol intent de federació, sinó amb coses tan absurdes al segle XXI o 2018 d'impedir que les televisions passin la Sénia. Que això, quan ho expliques de fora, et prenen per marciano. Com és possible que quan tots anem a aquest tipus d'aparatets que podem connectar ara mateix amb Berkeley o en qualsevol ciutat de l'altra punta del planeta, doncs podem dir que un ciutadà del País Valencià no pot veure normalment TV3 o a la inversa quan comenci el nou canal del País Valencià. O com seria el canal d'Andalusia, també qualsevol dels canals que es puguin emetre en aquesta realitat. En els drets lingüístics puc dir que pel síndic són un percentatge ínfim de queixes. Si l'any passat vam atendre, i perdoneu que no donaré la xifra exacta, si a algú li interessa la té a la nostra web, ens aproximem a 11.000 queixes vam rebre i vam tramitar vora 18.000 i vam atendre vora 60.000 persones. Sobre la llengua, em sembla que no arribem al 0,5%. Una bona part sobre persones que diuen que no són ateses en català, especialment per el que he dit,
o grans serveis a la perifèrica o les forces d'ordre públic o grans companyies privades sobre les quals també el síndic té competència perquè el legislador català, com va fer el nou estatut i la nova llei del síndic, va ser pioner en fer veure que les grans empreses ens donen serveis públics que alguns que som grans de petits ens els donava l'Estat, com la companyia telefònica, i ara els tens al mercat, i que algú ha de garantir els drets. Doncs bé, també rebem queixes de que tal o qual gran companyia no té de forma planera un tractament real de la diversitat lingüística i de l'atenció en català. Aquesta és la part més important d'aquesta part tan petita de queixes que rebem. Hi ha una part de queixes de gent que es queixa, amb raó, de que les administracions locals no li donen les informacions que demanen en castellà i estan obligats a donar-li. Persones que van als seus ajuntaments, demanen informació, els donen en català i la demanen en castellà i no els donen. I el síndic intervé i soluciona tots els casos. Puc dir, amb orgull de la gent que treballa amb mi, si no, no podria parlar aquí, que tots els casos que rebem, excepte de les forces d'ordre públic, es solucionen d'una forma amb prou celeritat. I que, per tant, sent petites, arribem a bon port. He obert un camp molt més gran de queixes al començament de la meva intervenció, que he dit que això encara de moment no es tradueix en queixes davant del síndic. Resposta que de vegades donen públicament els que ataquen constantment aquest règim elogiat a Europa, que té unes virtuts que és de pràcticament tresor, que demana canvis d'actitud i que demana i que clama per canvis de legislació. Resposta: esclar, no es queixen al síndic perquè ja saben que el síndic és part del procés o del que abans no deien procés perquè no hi ha procés, és part. El defensor del pueblo rep no ínfim, hi ha ínfim d'ínfim. Un bon dia un gran periodista, amb la teva ironia, com és el senyor que publicava a la seva època el director del Mundo, el dels elàstics, em va dir al seu despatx: claro, es que lo que pasa es que tú solo defiendes a los catalanoparlantes y que no, los castellanoparlantes no te acuden a tu despacho, acuden multitudinariamente al defensor del pueblo. I vaig dir: ¿tienes la memoria del defensor del pueblo aquí? La porta, anem al capítol lingüístic, hi havia 5 queixes. 3 de Galícia, una de Mallorca i una de Catalunya. Prou demagògia. Sí que de vegades, i em sembla que ho vaig explicar en un foro similar amb aquest ja una vegada, de vegades generen moviment. I a vegades de cop i volta ens arriben en 3 dies 250 correus. Síndic, denuncio la agresión lingüística del bilingüismo. Denuncio, i els contestem: perdoni, ens ho pot concretar, sisplau? I no hi ha resposta. Això sí, potser hi ha una nota de premsa dient: s'han presentat no sé quantes denúncies lingüístiques als síndic de Greuges. Bàsicament a l'entorn del fenomen escolar. Però em pot precisar on hi ha hagut aquesta lesió de drets lingüístics a l'escola que vostè em diu? I, evidentment, no hi ha resposta. Sí que l'administració de la Generalitat té també deures a fer. Podríem dir irònicament ara, ens hauria d'estar escoltant la Soraya Sáez de Santa Maria, però l'administració de la Generalitat, qui sigui que se'n responsabilitzi, té deures a fer. L'Estatut, òbviament el marc constitucional, hi afegeix una dimensió que és la del català com a llengua pròpia. Això ho vàrem posar a les bases de Cardona. Quan l'estudi s'ha referit a les bases de Cardona, és un text que a la marc del Congrés de Cultura Catalana vàrem elaborar, unes 10 o 12 persones, que ens vam tancar a Cardona durant 2 dies per fer quins haurien de ser els principis per elaborar un bon text d'autogovern, i al parlar de la llengua vam trobar senzillament el que s'anomena l'Estatut Interior de quan la República, l'afirmació del català com a llengua pròpia. I la vam agafar allà, la vam traslladar a les bases i després va traslladar al primer estatut i al segon estatut, que dona lloc a un recolliment institucional legal i després ha inspirat fins i tot
protecció davant determinades sentències a una forma d'habituar-se a que el català sigui la llengua a utilitzar, en primer lloc, en diversos àmbits públics. Així i tot, no entenc per què, encara avui, malgrat que el síndic ho ha demanat diverses vegades, no donem un pas tan senzill com que algunes de les nostres institucions tinguin el web en castellà. Per què no el pot tenir el Parlament de Catalunya? Per què no el poden tenir els Mossos d'Esquadra? Jo no demano un nom de cap obligació constitucional, ho demano també en nom de defensar uns drets. Feu l'exercici d'entrar als webs de les grans institucions de l'Estat, moltes no tenen l'accés en català, algunes diu a dalt català, gallec, basc, i posen la vergonya d'afegir valencià, que ja seria hora que tot el que s'ha dit ja amb tota mena de dictàmens això fos superat, però hi és. Però comenceu a clicar allà on es troba i veureu que català, basc o gallec és per un 5% com a molt de la informació que hi ha al web. Però la meva pregunta que la faig i l'envio com a recomanació i continuem fent-la com a recomanació mentre ningú em demostri el contrari, per què no el Parlament de Catalunya o els Mossos d'Esquadra no tenen? La web, és que el 2018 és absurd, no afecta a cap dret ni de la col·lectivitat ni de cap part d'aquesta col·lectivitat aquest tipus de previsió. És evident, ho dic de tot a continuació, no hi és ni en castellà ni en aranès, que tenim la sort de viure en una ciutat que té 3 llengües oficials reconegudes. Ho dic afegint que, evidentment, sí que es pot utilitzar. Al Parlament de Catalunya es pot presentar documents en qualsevol llengua, no a les Corts Generals, no al Tribunal Constitucional. I podria continuar, òbviament. No diem ja a la Zarzuela. És evident que tenen validesa i és evident que es poden fer servir no només en la presentació de documents, que són grans passos endavant, però són coses que és absurd que no es poguessin anar solucionant d'una manera planera. De l'administració, nosaltres hem intervingut en coses com salut. Encara ens arriben queixes de no poder ser atès pel metge corresponent en català, que té una explicació socioeconòmica senzilla, que en l'època especialment de crisi va haver una provisió de moltes places de professionals de salut amb gent que venia especialment de Llatinoamèrica, però que tenia ja aleshores una doble solució que no es va aplicar. La primera, fer conèixer a aquests professionals que en un període determinat haurien de demostrar capacitat d'entendre la llengua pròpia d'aquest país. I la segona, de tenir prop d'aquell metge que acabés d'arribar algun altre personal professional que pogués suplir aquesta mancança, perquè el pacient és el que tenia més que ningú, té el dret a protegir, a poder-se expressar, i més en un moment tan fotut com és quan expresses quina malaltia creus que tens o quins mals o per què has anat a que et sanin a la consulta mèdica. Tenim queixes sobre matèries que afecten a la cultura, moltes menys de les que el síndic voldria. Quan us dic que el percentatge de llengua és petit, va en l'epígraf de llengua i cultura. Un país democràtic, consolidat i madur genera moltes més preocupacions col·lectives sobre cultura, sobre patrimoni cultural. I a mi com a català em fa vergonya subratllar-ho, que en tenim molt poques. Potser encara no som conscients que també, com tots o molts sentim que les llibertats democràtiques s'exerceixen, també en l'expressió de les reivindicacions culturals. Estem molt endarrerits en els drets lingüístics a tot el que pertany al lleure i a l'oci. Per què aquest percentatge tan brutal de cançons en anglès a tots els mitjans públics de comunicació? En altres societats no succeeix. Ja sé que hi ha un mercat mundial, però per què nosaltres mateixos? Fins i tot veus un reportatge que ens parla de la bondat del Pirineu i la música de fons, xim-pum, xim-pum, és una cançó en anglès. Constantment, amb uns percentatges, però vaja, aclaparadors.
És una colonització, però és un atemptat als drets lingüístics. I a la funció de foment, de protecció, d'estímul i d'actituds. Aquesta és una actitud errònia. De vegades té raons de mercat, que és evident que si vostè, programador de la ràdio o trio, fa emissió d'aquests determinats músiques, té les seves compensacions. Però, evidentment, és un dret que queda conculcat. I no ens el plantegem com a tal. Ja l'acceptem com una cosa normal de la vida. Per què? Consulteu a qui tingui criatures. En estones que no hi ha escola, l'oferta de canals televisius, de dibuixos animats o d'històries infantils a la nostra corporació és tan petita. I ja sé que contestaré de seguida per manca de mitjans. Doncs mimem-ho, això. En la ràdio hem fet un salt endavant impressionant. No fa pas tants anys de que el primer canal de ràdio escoltat era la SER. I en aquests moments tenim un avenç immens, ja majoritari, en les ràdios que emeten en català. A la televisió, malgrat la dificultat que he dit al principi i el no compliment de l'article 20 i del respecte per part de les privades, que no deixen de ser concessió pública, no és que sigui lliure mercat, són per concessió pública, no tothom pot crear un canal privat. No avancem en això. I per què no? Amb foment d'allà on fa més necessari el respecte als drets lingüístics i el foment dels drets lingüístics. No estic parlant de cap mena de supressió o prohibició de canals infantils en castellà. Ans al contrari, estic dient, per què no també es pren com una política administrativa important en la defensa dels drets lingüístics. I no diem ja en tot el món dels videojocs. Tot allò de les maquinetes que dic jo, com ignorant, perquè ja tinc una edat i potser no les puc fer anar tan ràpidament com la meva filla o les meves dues netes, és evident que aquí també hi ha un camp molt gran, que està buit, que deixa un espai que hem anat acceptant com a normalitzat i que hauríem de fer-hi front. Des del síndic oferim a tothom, i molt especialment als que esteu aquí reunits, i els organitzadors, i ho saben perfectament, tots els nostres instruments per anar a analitzar i a anar avançant en aquests camps. Aneu a discutir sobre un camp que és importantíssim, el de la justícia. Ja s'ha donat la xifra darrere que coneixem. Hi ha moltes explicacions, i aquí hi ha persones que tenen prou experiència i prou anys d'història del món de la justícia com per parlar amb milió més de propietat que jo mateix. Des de la provisió de les places, es diu la manca de vocacions judicials a Catalunya i un llarg etcètera. Però torno al principi. Molt bé, però davant d'això, foment, pedagogia, canvi d'actituds i legislació. Per què no pot ser requisit? O sigui, amb uns debats que ara més que mai a l'excepcionalitat acaben amb la pisonadora de que l'Estado de Derecho era l'imperio de la ley, excepte en un tema que no pot tocar l'Estado de Derecho, que es diu Unidad de la Pàtria. Per què? En matèries com aquestes no podem posar també la pisonadora de la llei que posi com a requisit el compliment del dret lingüístic. Per tant, crec que és molt important el que aneu a debatre en aquesta jornada i que tant de bon servís molt per fer-ho avançar i de nou, com a síndic i en els diversos àmbits que som, a la vostra sincera disposició. I moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Havíem previst uns minuts per fer preguntes. No sé si hi ha un micròfon que està previst que circuli, si no demanaríem, com que s'està filmant, doncs que la gent pogués parlar amb veu tan alta com pugui ser. Abans de continuar, només dir-vos que amb l'arribada de la primavera he canviat de jaqueta i no porto el llacet que per sistema porto. Sí que porto un globus
però no vull frivolitzar amb un tema que és prou greu. Si tenim un micròfon, hi ha una primera pregunta aquí que farem. Sí, gràcies. Si pot dir el nom, Sí. mira, Bé, aviam, et coneixem tots. em dic Josep Niubó i des del dia 2 del 2 soc magistrat jubilat. Abans era magistrat. Bé, aleshores vull fer... Moltes gràcies. Sí. Aviam, la primera és una petita correcció. El jutge de Lleida que va ser sancionat no era de penal, sinó que era del contenciós administratiu. I era un individu que a mi em tenia tan meravellat que no sabia... Parlava de l'Estatuto de Mirabete. Pensava, quin estatut deu ser aquest? O sigui, tenia la gosadia de traduir fins i tot el nom del poble, no? O sigui, aquesta una. Dues, justament, un comentari una mica també així irònic i trist, que penso que l'any que ve les xifres de sentències en català seran menys que enguany, perquè les meves desapareixeran. Només t'he posat durant el primer mes de l'any, i llavors és trist, però penso que es notarà. I tercera, estic totalment d'acord en que cal canviar les lleis, però també qui les han d'aplicar. També suposa una petita correcció o un aclariment del que ha dit la Xesca, que la jutgessa d'Olot, que va ser sancionada per escarni, per burla, per menyspreu a la llengua catalana, va recórrer en el Consejo General del Poder Judicial i van anul·lar la sanció. És a dir, que quan les lleis funcionen en un primer moment, hi ha doncs això, aquesta mala interpretació que fa la judicatura, en aquest cas l'òrgan suprem dels jutges, que tergiversa el sentit de la justícia. Per tant, la feina a fer és molt important, és ingent, i evidentment la col·laboració del síndic de Greuges és fonamental, pot ser-ho, però que estem en un problema realment molt difícil, simplement això. No ve directament al cas ni a la jornada d'avui, ni el que se m'ha demanat a la ponència, ni el que acaba de dir el senyor Niubó, però no m'estic de dir-ho perquè ha citat que cal canviar els que apliquen les lleis. La màxima autoritat del Poder Judicial avui és el senyor Lesmes, president del Consejo General i president del Tribunal Suprem. Davant de les màximes autoritats de l'Estat, cap d'Estat, ministre de Justícia, tota la cúpula judicial, inaugura el curso judicial al setembre del 2017. I en el seu discurs, el nucli es basa, i ho diu, en la idea, el Estado de Derecho se basa en la unitat de la pàtria. Això en una facultat de dret seriosa de qualsevol democràcia del món és un suspens. Perdó, Degà, jo també he ensenyat aquesta casa, si no corregiu-me. Per què? Perquè és al revés. En el Estado de Derecho, que és l'article 1 de la Constitució, a més, no és el 2. I si en el 2 hi ha la unitat de la pàtria és quan els poders fàctics, espantats perquè es deia nacionalitats, van col·locar aquelles 3 cues que porta. Però és igual, l'1 és l'Estado de Derecho. Però és que dins de l'estat de dret s'ha de poder discutir tot, com declara el Sòviet de Pedralbes. Els nostres representants han de poder discutir absolutament tot, sense cap perill de ser penalitzats. És absolutament al revés. Per què ho subratllo i ho subratllaré on calgui? Perquè molta de l'explicació del que estava succeint ve d'aquí. El Estado de Derecho se basa en la idea de la patria, i punt. I llavors podem dir que por encima de la convivència està la llei, que por encima la unitat de la patria acaba sent, i llavors, clar, la justícia és evident que han de... És fins i tot lògic amb la seva forma de veure el problema que acabin una sanció a la jutgessa d'Olot, fora, no al lugar. Jo soc l'Òscar Ibáñez, cap de Drets Lingüístics de la Plataforma per la Llengua, i tenia 2 qüestions pel síndic. Una, què es pot fer, potser des de la figura i també poder com a societat, quan, tot i tenir drets lingüístics reconeguts, hi ha una clara intensitat
diferenciada en la manera com s'apliquen cap a uns parlants d'unes llengües i cap als parlants d'unes altres. Vull dir, a la justícia, ara amb el darrer exemple que ha posat el senyor magistrat jubilat, nosaltres a la plataforma rebem d'advocats conscienciats, que n'hi ha els que hi ha, que és diari en la seva feina que rebin requeriments il·legals de traducció cap al castellà. Després, amb sort, el Departament de Justícia els avisa, ho canvien, i els propis arguments en com es disculpen, o sigui, mai perden la raó, sempre era per afavorir, per ajudar, que això ja manifesta més il·legalitat encara que has pressionat una persona. Vull dir, es va dir que el 75% dels advocats han rebut pressions per canviar-se de llengua en algun moment, els que treballen en català. En aquest sentit, això com s'aborda, no? Perquè després, per l'altra banda, segons quin o declaracions al Twitter, no? Doncs uns delicte d'odi, els altres poden fer-la tan grossa com vulguin, que no. El dret lingüístic, potser tothom té els mateixos drets, però a l'hora de rebre l'aplicació per part de l'Estat és diferenciada. Què s'hi pot fer? Aquesta és la primera qüestió. La segona és més específica d'un cas que hem tractat recentment, en què vam rebre una resposta del síndic. Si ara no ho teniu, doncs no passa res, no és objectiu incomodar, però que els treballadors públics de la Generalitat, per exemple, o d'altres administracions, encara que hagin acreditat el català, no tenen l'obligació de respondre en català als ciutadans que s'hi han adreçat en aquesta llengua. Vull dir que ja hi va haver un tema que vam observar que el ciutadà es anava queixant i que no hi havia hagut un canvi de llengua que l'havien atès parlant sistemàticament en l'altra llengua oficial, en castellà en aquest cas, i en un ciutadà que mantenia el català en un servei mèdic, justament, i que la resposta inicial de l'administració va ser negativa i la resposta del síndic va ser que els treballadors públics han d'acreditar, però això no necessàriament els obliga a comunicar-se en aquesta llengua, de manera que el dret d'opció lingüística queda en poc i novament ens exposem a que només seran uns els que mantindran la seva llengua i no els altres. Vull dir que novament és també un tema d'intensitat, perquè en darrera instància hi ha l'obligació de tothom de saber castellà, que sempre la poden esgrimir, i en aquest sentit també queden uns parlants com a ciutadans de segona, fins i tot a l'administració autonòmica. O sigui, el dubte és si els treballadors públics que acrediten han de parlar la llengua quan se'ls parla en aquesta llengua. A veure, primer, què es pot fer? Jo el cas més flagrant darrer que han tingut en el que tu estàs dient de la intensitat va ser quan el ministre Wert, que ara el tenim d'ambaixador a l'OCDE, va fer la famosa provisió a l'OMCE dels 6.000 euros per qui volgués l'ensenyament en castellà. Suposo que ja es deu saber per part de la plataforma que una bona part de la gent que ho va demanar, de l'escassa gent que ho va demanar, eren pares i mares de nois i noies matriculats a l'escola segurament més cara que hi ha a Catalunya, o una de les 5 més cares, que té una línia en castellà. I és clar, és evident, si a mi em donen 6.000 euros, em pagaran una bona part del que a mi em costa. Ja és la perversió absoluta, ja no del dret lingüístic, del principi d'igualtat d'oportunitats de les escoles, que és l'autèntic problema que té Catalunya a les escoles, que tenim una escola d'esplèndids, en professionals esplèndids, no arribem ni de molt al principi d'igualtat, hi ha una segregació molt forta a l'accés i en la gestió de les escoles. Però jo parlo com a Catalunya i no em val que em digueu, bueno, pitjor estan a no sé on, a Catalunya m'amoïna que estiguem així. Però això ja era la perversió total, no pel dret lingüístic, fins i tot pel tema de la segregació. Sortosament, en la darrera sentència del Constitucional ha anul·lat aquesta previsió. Però aquesta previsió només servia que pel castellà i a Catalunya. Però esclar, i el valencià, per dir-ho en els seus termes, el català del País Valencià, que hi havia desenes de milers de pares que volien l'ensenyament i que no els hi podien concedir. Jo crec que, vaja, la fórmula és la que qualsevol
lluitador democràtic amb mentalitat com hem de ser els catalans de corredors de fons ha d'aplicar. Informar, fer-ho públic, divulgar tant com sigui possible i trencar-se les banyes en aconseguir la màxima difusió, presentar on calgui. Jo reitero que per més petit que us sembli, teniu les portes per terra, mar i aire les 24 hores al dia al síndic obertes per fer-ho. No estic dient que no les tinguem al talismà per solucionar-ho, però, sisplau, presenteu-nos, perquè el que garanteixo, com sabeu que al cap de 48 hores tindreu ja recepció del que hagueu presentat i al cap de màxim 15 dies sabreu que ja està en marxa on calgui que estigui en marxa, i a més ara ho podeu seguir també electrònicament, i és evident que anar fent la pedagogia de clarificar conceptes. 1. Odi. Els codis europeus, les sentències del Tribunal d'Estrasburg són categòriques a no acceptar que s'utilitzi el delicte d'odi si no és per col·lectius vulnerables. És que la Guàrdia Civil o la Policia Nacional són col·lectius vulnerables? Com provoca riure, no? I per això no ho diu el síndic, és que ho diu la jurisprudència d'Estrasburg constantment, i ho diu el Codi Europeu. I tots aquí acoquinats perquè ens amenacen i apliquen, i intenten donar-hi curs judicial al delicte d'odi. No? Adoctrinament. Jo m'he trobat, i perdoneu que ho digui, amb col·lectius de professionals d'educació que quan els demana que em portin coses, ara tenen por que no els acusin d'adoctrinament. Quan l'Escola de Catalunya, com els mitjans de comunicació a Catalunya, són qualificats per qualsevol observador objectiu internacional en primeríssima línia, en pluralitat, amb respecte, amb rigor, etc. Que podia parlar-ho, que no he volgut cansar la gent a la meva xerrada anterior, amb el que està passant amb els atacs de TV3 o a Catalunya Ràdio. Per tant, informació, divulgació, presentació en totes les instàncies que siguin possible, òbviament també a la judicial, si hi ha un camí obert, i amb la màxima instrucció i difusió sobre aquells instruments que es fan servir per espantar, pel chilling effect, que es diu, perquè la gent es quedi sense exercir els seus drets democràtics. I pel que fa al segon, aquí sí que puntualitzaria, l'opció lingüística, d'acord amb l'actual legislació, no dona dret a exigir a la persona que t'atén a que et contesti en la llengua que t'hi estàs adreçant. Dona dret a que no et faci canviar tu de llengua, si estem parlant d'una conversa oral. Per escrit sí que tens tot el dret a que et contesti a la teva llengua, però no la resposta oral. Torno al començament de la xerrada. Per això caldria canviar el principi de personalitat i de territorialitat i igualar de debò les 4 llengües que es parlen a l'estat espanyol, que avui no estan igualades. Que és una altra cosa que sembla que ens fa por dir-la. Hi ha un desequilibri que ve de la Constitució del 78. Evidentment, que la Constitució del 78 és un pas endavant respecte a l'equilibri anterior, no? Quan ve la gent que em ve a visitar el síndic, els ensenyo la porta de l'edifici del síndic, que era l'antic edifici de Sanitat construït per la República, 1932, un Bauhaus preciós, i hi ha les 4 barres en ferro a la porta, perquè hi ha l'escut de la Generalitat. Tot el franquisme, les 4 barres van estar allà, i ningú se'n va donar. Quan jo recordo que si anàvem amb un escut de les 4 barres, la policia ens el treia, i per veure les 4 barres havia de pujar al Pica d'Estats, on hi havia una senyera que ja estava ben gastada per les tempestes, que allà sí que no pujava a la Guàrdia Civil. Doncs no ens ha de fer por dir les coses pel seu nom. I avui s'ha de dir a qui vulgui de debò entrar en drets lingüístics que avui de les 4 llengües de l'Estat, una té una situació de privilegi. Moltíssimes gràcies. El temps se'ns tira a sobre, hem començat tard però hem respectat el retard i vull acabar amb 3 coses. Primer, donant les gràcies al ponent que crec que ens ha il·lustrat, malgrat tot, ni que sigui amb un ull més que un altre, però ens ha meravellat. I una petició i una invitació. La petició seria que el síndic actués novament de cara a l'ombudsman europea en aquest moment, perquè l'acord que es va signar Estat espanyol, ombudsman europeu, em sembla que el 2004, que preveia mecanismes perquè els ciutadans poguéssim adreçar-nos
a l'Ombudsman en català. Aquests mecanismes han quedat bloquejats per l'estat espanyol des del primer dia i no s'informa a la plana web de l'Ombudsman de l'existència de la possibilitat d'adreçar-nos-hi en català. I la invitació és per part de l'alcaldessa molt amiga meva, d'un poble que acaba d'estrenar una sala d'actes preciosa i que voldria que vostè repetís la ponència a Sant Esteve de les Roures. Moltes gràcies. A molt de gust.